Un ball de gitanes que el nom de gitanes ve donat perquè era efectuat en alguns pobles per membres de la raça gitana. Se'n té constància des del 1845, que es va interpretar aquí a Vilanova, només llavors per homes. És un ball que està compost per nois i noies i per la figura de l'estequirot, que és el que aguanta el pal que al redor del qual ballen totes les gitanes i els gitanos. Pertany al conjunt de danses que gira al voltant del que s'anomena l'Arbre de Maig. És un ball que es va recuperar per l'Agrupació de Balls Populars de Vilanova i la Geltrú l'any 1980. Per tant, el ball de gitanes que de seguida pujarà en aquest empostissat de la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú en aquesta exhibició dels balls populars de la Festa Major. El ball de gitanes s'anirà acompanyat pel grup de grallers i timbalers sitgetans. Després del ball de gitanes veurem l'actuació del ball de pastorets, que com poden veure ja puja el portant del que s'anomena aquest arbre de maig, que és el voltant del qual es configura aquest ball de gitanes, i en aquest cas el ball de gitanes de l'Agrupació de Balls Populars de Vilanova i la Geltrú. Com dèiem, actua acompanyat del grup de grallers i timbalers sitgetans. Sóc el gitano major, majoral d'aquesta colla, qui remena les cireres i qui fa que bulli l'olla. Us presento a la meva tribu. Són les gitanes més salades. Són les més poca vergonya, però també són les més espavilades. Au, gitanes, balleu amb alegria i passió. I si us equivoqueu amb el cordó, dissimuleu davant de la població. Bona tarda, colla. Poble. Majoral. Vine. Acosta't, guapo. No em veus res d'especial? No. M'he fet un pla integral de rejuveniment, tot i que no em calia. Ai, des qui ho diria? Jo era gitana mantinguda i manteníem un reietó. Ell em pagava el meu tren de vida. I jo li feia passar d'allò millor. Enguany el meu amant ha abdicat del negoci familiar i tota la riquesa el seu fill ha anat a parar. Esclar, majoral, jo ara estic amoïnada, que tinc les meves necessitats. Hauré de fer-me l'hereu o tornar a vendre calces pel mercat. Gitana marquesa, els plebeus ens agenollem als teus peus. Mira que n'ets de fantasma. Fas el ridícul, que no ho veus. La vida és una cosa molt més senzilla. Els gitanos t'ho podem assegurar. Mira, tot es resumeix en les tres R's. Reduir, reciclar i reutilitzar. Soc gitana talentosa. Qui cau en aquestes mans no prova altra cosa. Nena, a casa d'aquesta hi ha un timbre vermell. Diuen que els que hi piquen els agrada la gresca. I tan xata que no ho saps, aquesta és una fresca. Faig els millors passatges del món.
acabo amb les pitjors contractures. Tot això per un preu mòdic que gairebé no notareu a les vostres factures. Gitana, com n'ets de considerada i d'atenta? Sí. Veig que en tens per tots menys per mi. Sí. Què? Però recorda que a l'hora de fer compliments és el majoral qui mana aquí. Sí, sí, sí. A dos euros! Aquí arriba la Rosalia, la gitana més apanyada, que et ven la millor llançaria de fantasia. Nina, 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 jo la tanga mai he provat. Oh! Diuen que és comodíssima. Ai, sí? Nenes, és com portar aire condicionat. És una calça fresquíssima. Nena, porto les millors marques del món, les més exclusives. Li queden bé a tothom. No dubtis en provar-t'ho. Vinc preparada. I fins i tot amb provadors en tinc. Són allà, a l'entrada d'un pàrquing, al carrer Lleida, vora la Lolín. Majoral. Sí, sí. Vine, vine. Vinc, vinc. Si tu volguessis i jo volgués... Digues. Porto mostrari posat. No. Només l'ensenyo que aquí és privilegiat. És tot d'encaix i satí del bo. Si vols, quedem un dia... Sí, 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 sí. I t'arreglo els baixos del pantaló. Ai, gitana, gitana, ets ben salada. No crec que de clients te'n faltin. Ara bé, vigila amb aquestes insinuacions, si no vols que totes aquestes al coll et saltin. Diuen que sap més el diable per vell que per diable. Majoral, avui em vinc a presentar i davant de tot el poble em vull manifestar. En els meus temps, les gitanes ens menjàvem el món. La colla s'obria camí amb crits, salts i alegria. Això ho sap tothom. Les d'ara no sou gitanes de condició. No, no, no. Us pesa el cul. No t'hi veu les cintes, però és que a sobre no feu bé ni els galerons. A la meva edat no us faria vergonya que us n'hagués d'ensenyar jo. No, no, no. Matriarca nostàlgica. Abuela! Escolta, tot això que assegures, si vols, ho discutim. No sé, crec que de gràcia n'hi posem i el poble ve que divertim. Mira, en tot cas, reina, estigues ben tranquil·la, que ja et puc garantir jo que de ball de gitanes n'hi haurà per molts anys en aquesta vila. Gitanos, gitanos. Gitanos, veniu. D'un gran incident m'has aventat. Gitanos, tenim un esquirol a la colla. No, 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 no. Sí, sí. Una desertora no. Que es passeja amb total impunitat pels carrers de la ciutat. Qui és? Qui és? No ho sé. Tu, com a cap d'aquesta colla, sí, hauries de posar remei. És crucial. No contemplis anarquia. No, i d'aquestes, que no. Cada ovella al seu corral. Vinga, tu. Sí, tu. Tu. Qui de vosaltres és la guarra? Qui? Qui? Tu. Has sigut tu. D'acord. No puc més. He estat jo. La rúbia. Ja està bé, collons! Deixeu-la estar! Si us pica alguna cosa, us ho feu mirar! Qui tingui algun problema o no li vagi bé, que sigui valent i m'ho faci saber! Un dia tornava a casa pel carrer Major. Ell anava de paisà i la més sorpresa vaig ser jo. Em caigué a terra el farcell. Ens vam acotar tots dos alhora. Oh, i accidentalment em fregà la pell. Oh,
quina sensació, quina felicitat! N'estava segura, m'havia enamorat. Mireu, tot i que em costi d'admetre, potser no aneu tan errats. I és que el que ha passat en aquesta història no deixa de ser un exemple que la societat ha canviat. O acaso, paios i gitanos, no tenim el mateix color de sang? Perdona, majoral, tot això és molt maco, però no t'ho creus ni tu. Sí, és cert, però collons, m'havia quedat bé, el passa. Gitana, no t'ho permetré. Ens has menyspreat. És que no ho entenc. Mira que fibrat. Mira que estilat. Mira que apretat. I mira que pringat. Gitana, no ho entenc. Amb lo bons que estem, per què nassos te n'has d'anar a buscar algú més plaent? Gitana de carrer. M'agrada poder estar al dia. De totes elles, sóc la més BTV. Vilanovina de tota la vida. Més que no acabi pas a l'alcaldia. Tinc un amant. Tinc un amant a cada entitat. Així, la quota em surt més barata. M'agrada aparentar el que no tinc. Així no em titllaran ni de garrepa ni de rata. Diuen que l'hem vist per tots els festivals demanant begudes gratis a les barres. Se la sap llarga aquesta trepa. Així jo també em pagaria les farres. Suelen. A tots llocs és coneguda. Participa a tots els actes de la vida. A tots els saraus gratis la veureu. Gitana, ets la viva imatge del tot arreu. Dius que d'entre totes elles ets la més PTB? Jo, mira, no t'ho puc corroborar, però... El que sí que et puc assegurar és que, de totes les del ball, en diferència, és la que et repeteixes més que l'all. Soc la més BTV, soc guai. Vine, apartem-nos, quina por. Malastrugància fa aquesta donota. Al poble no diuen res de bo. No. Soc gitana de món i no m'ha d'experimentada. La vida per mi no té secrets. La meva saviesa ha anat prodigant per tots els indrets. L'any passat un circ em va contractar. Cues llargues d'homes i dones curiosos desitjaven que els hi llegís la mà. Però ai, majoral, el que és la vida. No ho vaig veure venir. Pel fill de l'amo, el funambulista, vaig embogir. Junts vam viure una història d'amor apassionada i ara un cop he tornat l'enyoro i em sento abandonada. Gitana... Ja que pregones que ets una gran vident, no sé, practica, treu-li pols a la bola i busca algú que et faci passar les penes, no sé, d'entre tota aquesta gent. No, a mi deixa'm, eh? No. Soc gitana catalana. Parlo, penso, somio en català. Sé ballar la sardana i el virolai entonar. Un, dos, tres, i... Rosa Galil, morena de la serra. Encara tinc la gallina de piel. Encara estic emocionada perquè recordo com si fos ahir la celebració de la nostra diada. Gent amunt i gent avall, llargues cadenes grogues, un únic sentiment i a les mans grans banderoles.
El poble s'ha manifestat i aquest cop va de debò. Però si ens volen tallar les llibertats, paraula de gitano, que des d'aquí iniciarem la revolució. Què vol aquesta tropa? I què vol aquesta gent? Gitanes d'aquesta quadrilla! Aquí us presento aquest pal, perquè feu cordó i tranilla. I davant d'aquesta gent, no em feu quedar malament.